Benvinguts i benvingudes a un nou podcast d'Històries en minúscula. Avui parlarem de la mort. És sabut que tothom ha de morir. Hi ha qui mor plàcidament al llit. Hi ha qui mor de manera sobtada. Hi ha qui mor de manera cruel o qui ho fa prematurament. Avui m'ocuparé d'una altra manera de morir. Morir de manera estúpida. Comencem. Començarem pel filòsof estoic Crísip. Una vegada va veure un ase que estava menjant figues i va cridar als que l'acompanyaven: Doneu-li una amfora de vi al pobre ase per a que pugui fer baixar les figues. Doncs a l'amic Crísip sí que li va fer gràcia el seu propi acudit. I volta. Tant de gràcia li va fer que va asfixiar-se i va morir. Tenim el cas de Hans Stieringer, un senyor austríac que vivia a la població de Brunau. La mateixa a la que uns anys després va néixer un tal Adolf Hitler. Aquest bon home tenia molt de pèl facial, una barba de la qual estava molt orgullós. La barba li media 1,5 metres. Feia goig de veure. A més, l'amic era un home important, era el burmestre de la ciutat. Solia portar la seva barba sempre enrotllada i guardada a la butxaca. Una nit de 1567 es va calar foc a la vila. L'amic Hans va tenir la mala fortuna que casa seva fos una de les afectades del foc. Quan va intentar fugir, va trepitjar-se la barba caient per les escales i trencant-se el cap. El següent personatge va néixer l'any 525 abans de Crist. Es tracta d'un filòsof, predecessor de Sòfocles i Eurípides. Aquest home, anomenat Esquilo, va crear les obres Els perses, l'any 472 abans de Crist, i Els 7 contra Tebes, l'any 467 abans de Crist. Un dia, el nostre filòsof va consultar un oracle, el qual li va predir una espantosa mort. Moriria. No li va dir quan, però que li cauria una casa al damunt. Quin espant! El nostre filòsof va migrar de la ciutat. Així, no li cauria cap casa a sobre. Va estar vivint un temps en un camp. No s'acostava a cap casa. I així va estar vivint fins que va morir. Com va morir? Doncs li va caure una casa al cap. Del cel li va caure una tortuga. Una tortuga caçada per les àguiles. Les àguiles solien agafar-les i des d'una altura considerable llançar-les contra terra perquè la closca es trenqués i s'obrís i poguessin menjar-se-les. Doncs el nostre home va morir perquè li va caure una casa a sobre. Sense abandonar aquesta època, o fins i tot tornant una mica enrere, ens transportarem a l'any 650 abans de Crist, on ha nascut el petit Draco. Aquest vailet serà l'autor del primer codi penal escrit d'Atenes. Aquest codi penal era duríssim. Establia la pena de mort per gairebé tots els delictes, ni que fossin menors. D'ell ve l'expressió, per exemple, que les mesures són draconianes, quan les mesures són extremadament severes i dures. Però el que ens interessa és la seva mort. Ens trobem per l'any 600 abans de Crist. Malgrat el seu codi penal, el poble l'estima, el vitoreja. En una d'aquestes demostracions d'afecte, la gent l'aclamava i li tirava flors. Li tirava també peces de roba. I més flors. I més peces de roba. I més flors. I més peces de roba. Fins que va morir aplastat pel pes de tantes flors i tantes peces de roba. Ara anirem a la Xina. Tenim un poeta anomenat Li Bai, el qual va néixer l'any 701. Però anem a la mort, que és el que ens interessa. Va morir l'any 762. El nostre poeta era un amant de la naturalesa i era un romàntic. Tant va ser així que va morir quan anava en barca. Va voler besar el reflex de la lluna a l'aigua. Que bonic. Va caure i es va ofegar. Diuen que portava una mona com un piano. Ara viatjarem fins a l'any 1871 als Estats Units. Allà trobem un prestigiós advocat, anomenat Clement Vallandigham. Aquest home va tenir una vida intensa. Va estar a la Cambra de Representants dels Estats Units. Va postular-se a governador d'Ohio. De tota manera, el que de debò ens importa era un gran advocat. Un advocat que va morir per demostrar la seva teoria. Ens trobem en un judici. Un judici per assassinat. L'acusat, Thomas McGurn, tècnicament se li va disparar la pistola accidentalment. El nostre brillant advocat va voler demostrar al tribunal pràcticament
que la pistola s'havia disparat mentre la víctima manipulava l'arma. El pobre acusat no va poder fer res. El nostre advocat va agafar una arma que teòricament estava descarregada, enganxant-se-li a la roba i disparant-se accidentalment. El problema és que estava carregada. El nostre home va morir poc després. Això sí, amb aquesta brillant demostració, l'acusat va ser absolt. Ara ens transportarem fins a França. Ens trobem ara a la Tercera República. El 16 de febrer de 1899 tenim el senyor president Félix Faure, que aquesta tarda no té una agenda gaire plena. Està esperant amb ànsia la visita de Marguerite Steinel, una jove i bonica noia que fuma i parla de tu. Perdó, una secretària que ve passar els papers de les seves memòries. El servei està avisat que un toc de campana vol dir la visita de Margarita i 2 tocs vol dir qualsevol altre tipus de visita. Un toc. El nostre president es posa molt content i excitat. La Margarita ja és aquí. Com que en aquella època no s'havia inventat la Viagra, es pren una pastilla de quinina, esperant veure aparèixer la figura formosa de la Margarita. I apareix un capellà. Monsieur le Cardinal de Rohan. Merda, com enganxi els majordoms, per les visites són 2 tocs, no un. L'entrevista amb el cardenal es va fer eterna. I més amb l'estat del senyor president, que havia de fer esforços per dissimular un bulto a l'entrecuix. Finalment, Monsieur le Cardinal va marxar. Torna a sonar la campaneta. Un toc. Fantàstic, Margarita ja és aquí. El ministre d'Assumptes Exteriors era aquí. Buf, avui mataré algú. Finalment, el ministre marxa i torna a sonar la campaneta. Un toc. El president finalment veu aparèixer la Margarita. El nostre home torna a prendre's una altra pastilla de quinina. Poc després es varen començar a sentir els crits de Margarita. Au secours, le président s'est évanoui. Entrant els ajudants i veient el senyor president, millor no segueixo, ja s'ho poden imaginar. Varen fer servir la Margarita per un lloc on no la veies ningú, però massa tard. El president havia mort d'amor, o més ben dit, intentant fer l'amor. Tot i que es va intentar amagar dient que havia mort d'una hemorràgia cerebral, el fet és que els diaris van anar publicant rumors cada cop més insistents que... En fi, Georges Clemenceau, rival polític implacable, va manifestar en el seu funeral. Félix Faure ha entrat a la història per la porta del darrere. I en una altra ocasió va dir: Félix Faure ha mort com un porc, no com un president. Era coneguda la mala bava de Clemenceau contra els seus adversaris. Avançarem una mica en el temps. Anirem al 1918, a la fi de la Primera Guerra Mundial. En un vagó d'un ferrocarril de Campeny s'ha firmat l'armistici entre França i Alemanya. La guerra ha acabat. Es fixa que l'alto el foc serà l'11 de novembre a les 11 del matí. Des que es va signar l'armistici fins a l'hora de l'alto el foc definitiu, els soldats van estar pendents del rellotge. Entre ells hi ha un soldat francès, Augustin Trébuchon, el qual portava més de 3 anys a la trinxera. Havia tingut sort i ara que la guerra s'acaba, per fi podrà tornar a casa. Ui, són les 11. El nostre valent soldat va sortir tot sol de la trinxera i ningú més el va seguir. Un tret, des del costat alemany, va tenir la punteria suficient com per volar-li el cap. El nostre soldat tenia el rellotge avançat. Encara no eren les 11, faltaven 5 minuts. Va ser l'últim mort de la Primera Guerra Mundial. Per relatar l'última mort, anirem cap a Espanya. Fa 2 dies que ha esclatat la Guerra Civil Espanyola. El general Sanjurjo s'ha erigit en cap dels revoltats. Ell ja té experiència en sublevar-se contra la República. Ja s'havia sublevat el 10 d'agost de 1932 i va ser un fracàs. Però aquesta vegada serà la bona. Des del seu exili a Portugal, està esperant l'avioneta que el portarà triomfalment a Burgos. Arriba l'avioneta. El pilot veu el general que no és precisament prim. I veu també l'enorme maleta que porta. El pilot intenta raonar amb el general. L'avioneta no és excessivament gran, ni excessivament potent. El pilot no creu que pugui suportar el pes de l'enorme maleta i del general. Res a fer. El general ha de portar la maleta. En aquesta maleta estan els seus uniformes de gala i les seves medalles i condecoracions. Quan faci l'operació estel·lar a Burgos, les seves tropes han de contemplar totes les condecoracions que tingui el seu general. Li diu al pilot: Usted se me calla y me carga la maleta en la avioneta, soldado. A ver si aún le voy a meter un paquete. El pobre pilot va carregar l'enorme maleta i el gros general va encabir-se com va poder a l'avioneta. Aquesta va intentar alaiar-se, va intentar-ho. De fet, ens va elevar uns metres, però no va poder suportar l'enorme pes del general i de la seva maleta. Va estimbar-se i es va incendiar. El pilot va poder sortir, però no el general, que va quedar encallat
cremant-se viu. I fins aquí les morts estúpides d'avui. Vull agrair la meva amiga Jasmina, que ha posat veu a Marguerite Stengel, i el filòsof Crispí amb la veu una mica tonejada, i el meu amic Marc, que ha posat veu al general Sanjurjo. Esperem que la respectable audiència, quan es mori, ho faci amb una mica de decòrum i no com ha fet aquests homes. Fins la propera.